s'evidencia que estem en una societat a la corda fluixa, no? Més d'un terç de la població, en funció de com estigui jugant la conjuntura, cau. El lloguer s'ha convertit en una trampa de pobresa. Un cop s'ha pagat el lloguer o les despeses d'habitatge, hi ha tota una part de la població que cau directament a estar en situació d'exclusió severa. Ja s'ha vist que el mercat no serveix per poder assegurar que les persones poden arribar a tenir els ingressos suficients com per poder tenir una vida digna. I el treball ha deixat de ser aquest factor de protector. No fallen les persones que es troben en situacions de vulnerabilitat, però tampoc està fallant encara per ara, la majoria de la societat que té molt clar que hem de tenir cura uns dels altres, el que falla és el sistema. Ningú tria ser pobre, o quedar a l'altra banda del mur o al mur equivocat. Diu Dilexite, el papa Lleó XIV, diu, ni és un tema de destí cec, ni és una casualitat, ni tampoc és una elecció. És estructuralment un sistema de desigualtat que el papa Francesc deia un sistema que mata. Tenir una vida digna no hauria de ser mai una qüestió de sort, és una qüestió de garantir drets.